cap a la Torre, la Conillera, la Torre, cap a Sant Martí, cap a la Rubió Roja, i llavors cap al Zinar i cap a Paredes. Arribarem allà. I està sec, això. Està sec. Però bé, bueno, ara alguna cosa farem. 300 i pico. Cap a unes 400, ja. I bé, bueno, i anem fent així. Són desplaçaments de curt recorregut, que normalment estan dintre la mateixa comarca o dintre la mateixa vall, no? I aquí el senyor Salvador, doncs, se'n va de Castellví fins a Sant Quintí, no? Bé, perquè suposo que aquí ha estat tot l'hivern resseguint tota la part pasturable i bé, arriba un moment que quan ve l'estiatge, doncs, s'esgota. I ara se'n deu anar cap a Sant Quintí, que deu tindre molta més herba que no pas aquí. A més, és més alt i és més frescal, no? Vine, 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 vine. Històricament, molts pastors del Penedès i del Garraf i del cantó del Tarragonès, quan venia l'estiu, aquí que està ple de vinyes, doncs se n'anaven cap a la Segarra, cap a rostollar els camps de sembrat quan havien segat, no? I quan aquí el Penedès s'havia acabat de fer la verema, doncs tornaven, quan acabava la fira de Santa Coloma, se'n tornaven cap aquí. Vull dir, al cap i la fi no deixen de ser cicles pastorals que es complementen amb l'agricultura, no? Vull dir, encara que semblen incompatibles, doncs tenen molt que veure al llarg de la història. Jo vaig néixer aquí, aquí dalt, aquestes cases d'aquí dalt. Vaig marxar d'aquí perquè el corral no era prou apte. I llavors vaig anar a Cal Noia, que el pastor que hi venia no hi baixava, i llavors jo ho vaig demanar, perquè va fer una pluja molt forta, en tot un hivern, i llavors i les ovelles anaven malament, i bueno, m'hi van deixar tancar. Llavors els amos em van dir que si m'interessava. Doncs no m'interessa. Jo he de fer 10-12 anys que hi estic allà. Però jo havia sentit a dir que hi venien els pastors i passaven i es paraven allà. I fent nit allà, tota la vida s'havia fet això. Tota la vida s'ha fet. Antes, venien, un d'aquí vaig a Sant Pere amb Volanta, venia i passava aquí a casa, hi havia uns corrals, aquí, els deixàvem tancar, passava la nit i llavors anàvem cap al Pla Malleu. S'ajudaven dels uns als altres, però ara ja l'únic ramat és aquest. Ara tiraran cap allà, arribaran allà, com s'acabarà la teca allà, vindran, colliran els rims, llavors vindré cap aquí i anar fent així. La carrera passava per allà, però esclar, si l'han treta, s'ha embrutat tot, no es pot passar. Has de passar per aquí. Que si és per ell, es diu, mentre bicicletes, cotxes que no respecten, mare de Déu, però bé, t'hi has d'esbrallar. Doncs ja hem d'esbrallar, veig. I a vegades hem de discutir per res. 3 segons. No volen fer bondat. Aquests de les bicicletes són terribles, eh? Per què? Perquè no fan bondat. Passen pel mig de les ovelles i encara t'insulten. I un dia em volia arribar... Em va arribar que m'arribaria la cara. Un. I home, per la mort de Déu. Resulta que els camins més importats, els que tenen una tradició històrica, doncs molts d'aquests, com que no s'hi pot passar amb tractor, ni s'hi pot passar amb cap vehicle motoritzat, doncs a la llarga, per la mateixa dinàmica de la natura, doncs s'han embrossat, no? I què passa? Vull dir-te que aquest camí, que és camí ral, que és carrerada, que uneix Vilafranca amb Montblanc, que és un patrimoni històric increïble, doncs està aquí ermutat i que molta part d'aquest acabarà llaurat i reconvertit en terreny agrícola, perdent part del nostre patrimoni viari. Ja, però és una llàstima perquè seria, o és un camí històric. Hombre. I podria servir per... Ara li dèiem a la Núria, has de comptar que jo vinc de Cal Noia, he de passar per aquí, enllà, fins aquí surten les caves aquestes, per la carretera cada dia, ja. Vespre, de matí. Quan hi ha el camí històric... Quan hi ha allà, que podria passar per allí, la mar de bé. El camí de Marina és un camí que uneix el cantó de la Marina, amb les serralades del Pirineu. Aniria des de les Bulloses, a territori administrat pels francesos, fins al cantó de Vilanova, no?
són quasi 220 quilòmetres, i estem parlant d'una diferència altitudinal de quasi 2.000 metres. Per tant, podem, fent aquest recorregut, conèixer tots els espais vegetatius que tenim a casa nostra. Tots, potser no, però quasi tots, no? Des de l'Alpí, des de la neu de la muntanya fins a la sorra de la platja. No has vist com passàvem per allà sota aquell torrent? Com ho netejaven amb les potes? Doncs si hi haguessin cabres, hi haguessin ovelles, a dalt la muntanya, fora molt diferent. Però com no hi ha ajuda de res, no ajuden per res amb el ramat, doncs com vols que tinguin allò? La joventut ja no vol fer ningú, doncs ja hi som. És molt esclau. Dia de Nadal, ni vacances, ni res, sempre s'ha d'estar aquí, per aguantar les ovelles, i passar fred, calor, tot. I després encara et ven i et rebreguen una miqueta. Que si ara això, que si ara allò, que si ara... Jo em sembla que ho tindrien que arreglar una miqueta. Menys coses que hi posin. No sé, però bueno, que s'acaba, sí, que s'acaba, però ja ho parlem amb els pastors que hi ha aquí. Com s'acabem nosaltres, nen, s'ha acabat tot. I és just, Borre, perquè què vols que tingui una cosa que no, que és esclau, no es paga tal com s'hauria de pagar tampoc, venen, sí, te'n dono això, si ho vols bé i si no també. Marxo, i els has de donar. Això, el bo és que es pogués guanyar la vida una persona bé. Sí, jo havia fet molts anys, havia estat uns 25 anys jo fent de ganader, de pastor. Tot el Penedès me'l conec. Hi ha estat a Moix, a Vilafranca, Sant Sadurní, Gelida, Martorell, fins baix a... vaig tocar el Vendrell. M'he corregut tot el Penedès. Em vaig jubilar de les ovelles, vaig haver que canviar una cosa perquè em vaig cansar molt de patar fatigues, perquè s'ha de treballar molt amb el bestiar. Tens aquella cosa que sempre, per la mort de les bèsties, doncs tens el carinyo que tu tens de sang de voler-ho fer, aquella feina, però arriba un moment que dius, ja no puc més. I ara, doncs mira, quan ho porto dintre, doncs m'agrada també sortir amb el Salvador i ajudar-lo el que puc. Doncs faig això, allà al Corral també li faig de vegades coses i em diu, anem aquí, anem allà. I anem fent la tertúlia. Normalment la dinàmica pastoral és que molts pastors del Pirineu vinguessin a hivernar aquí. Moltes cases d'aquestes venia un ramadet i es passaven tot l'hivern. I bé, un dels lligams que té el camí ramader de Marina és que pastors de Llívia venien aquí a Cal Noia. Normalment la relació pastoral d'una família del Pirineu s'arrelava molt amb una família d'aquí, del Penedès. Tenim exemples a molts llocs que aquesta relació va durar més d'un segle, que nosaltres sapiguem. Bé, aquí a Cal Noia, doncs, baixaven els de Cala Avellanet de Llívia, i van baixar molts anys, i fins i tot encara, després de 60 anys de no baixar cap aquí, encara mantenen relacions els masovers amb els pastors de Llívia. No? Que haurien d'arreglar una mica, sí. Bé, això dels camins que no pots passar, has de passar per la carretera, que no és carrerada, cotxes, bicicletes, tot això. Que allò ho netegessin, fora el millor que podrien fer. Però bé, aquesta gent, no sé si ho faran mai o no ho faran mai, jo potser no ho veuré, però hauríem de fer-ho. Això ho hauríem de fer perquè això és un problema que hagi d'anar per la carretera. Ara perquè no hem trobat trànsit, però abans no, més tard, i cotxes amunt i cotxes i bicicletes pel mig de les ovelles, encara t'insulten, que això és l'empipador. I a vegades m'he trobat que hi ha veïns, fins ha arribat un punt que la gent ha perdut el nord, ha perdut el sentit comú, no? Jo he vist com ell, a vegades hi ha veïns que l'espanten, que l'amenacen, que no passi per el que és la carrerada, no? Hem arribat a un punt fins a aquest extrem, no? Que la gent no pot entendre que bé, que un ramat de bestiar no és com una guitarra, que l'agafes i la guardes a l'armari, necessiten el seu espai, el seu moviment. Hi ha una altra cosa que diu el Salvador, que és molt interessant. Ningú vol fer aquesta feina. No. Vull dir, a principis de segle, segons es calculava, aquí a casa nostra hi podia haver-hi un milió...
potser 200.000 ovelles, no? Avui en dia, si arriben a les 300 o 400.000, ja és molt, no? Això és perquè te'n donis compte de lo que significa després en tot l'entorn, no? Ara estem parlant a les televisions cada dia que s'està cremant mig país, però ningú és capaç de dir-te, o molt poca gent, estàs dient, bueno, esclar, la massa vegetativa és tan gran, no hi ha depredadors, dic depredadors en el bon sentit, de treure herba, que després es converteix en combustible. Doncs no hi ha cabres, no hi ha ovelles, per tant, és clar, el nostre futur que ens espera, cada vegada amb masses forestals cada vegada més grans i amb la pèrdua d'activitat agrícola i amb la pèrdua d'activitat activa com és la ramaderia, això es convertirà cada any en un castell de focs diari, no? Uns 17 o 18 quilòmetres. Deu anar per allà, més o menys. És el curt que hem de fer de camí. Llavors, això es tracta de caminar, acompanyar les bèsties i portar-les a puesto. Me'n recordo quan havia començat jo, vaig estar 2 anys aquí a Moja, que jo anava a jornal. Un munt del Cuevas, que portava moltes bèsties, tenia unes 3.200 o 1.300 caps de bestiar. Ja parlo de 40 anys enrere, clar. Doncs ara aquell home va morir el gran, va quedar el fill i el fill ja s'ha passat de tot, ja no els porten a dalt. Estàvem caminant, nosaltres agafàvem d'aquí fins dalt el que és la Coma, la Molina, uns 16-17 dies. Pujàvem per Sant Joan, les ovelles ja els teníem a puesto, a la Pirineu. I llavors al setembre baixàvem últims de setembre, quan les vinyes i els camps es podien donar i es podien pasturar, ja tornaven a baixar, passar tota la tardor i l'hivern aquí baix a casa, aquí a Moja. Ara anem cap a Sant Quintí, sobre Sant Quintí, Can Busquet, que diuen. Que allà a la Rubió Roja pararem una mica, que mengin una miqueta allà, i en quan tirarem allà. Els desplaçaments de bestiar cada vegada es fan menys, i això es fan són motoritzats, no? Però bé, al llarg de la història hi ha hagut molts canvis, vés tu a saber com pot acabar la història. El que passa que quan un pastor no transhuma o quan un gran camí ramader es deixa d'utilitzar, perdem traços viaris d'una gran importància, perquè clar, tothom estem reclamant els corredors biològics, vull dir, els grans corredors biològics de la història han estat els camins ramaders, no? Però esclar, molts d'aquests acaben, si no es fan servir, embrossats, llaurats, bé, i acaben usurpats per mans àvides que no els hi correspondria, perquè una carrerada és un patrimoni públic, no? Ara anem per un tram, que és la carrerada, que va cap a Cal Miret i aniria cap a Guardiola. Ara anem pel que seria el camí ramader de Marina, que és el tram que aniria des de la Cerdanya fins a Vilanova. Massa que plou, però bé, bueno, també convé que plogui. Guaita, s'ha deixat el paraigües, sí. I ara té conseqüències. Sí, de tan bon un pastor no es pot deixar mai el paraigües. Sí. El porto sempre, però avui no. Mira. M'he tornat a endur, ara les meves belleses. Avui no es gastarà, no? No es gastarà, no. Tindre un salari digne a vegades és difícil en aquesta feina. I és una feina que és vocacional, que has d'estar 24 hores cada dia, 365 dies l'any, no? Vull dir, és, més que una feina, és una vocació, no? I esclar, amb els salaris, amb els preus que estan pagant de fa 40 anys enrere. Perquè, és clar, estem parlant de la PAC, vull dir-te, les PACs, les polítiques agràries comunes europees, miren d'homogenitzar tota la ramaderia a Europa, però, és clar, és molt diferent un ramat d'ovelles a Àustria que aquí a la Mediterrània, no? Vull dir, bé, hi ha coses que fallen. Ningú sap fins quan duraran les ajudes europees o no sé què. Vull dir, el món, ja ho veus, estem vivint el Covid. El Covid ha comportat grans canvis. Ves tu sapigueu el que passarà en el futur, no? Però, esclar, quan es perd una feina, perquè aquesta feina comporta tota una sèrie de coneixements que et va passar el teu avi, et va passar el teu pare, no? Sí, no, el besavi. El teu besavi, no? El pare, jo, ben el meu germà també, però el meu germà pobret ja no hi ha. I ho he anat aguantant així, però no... Això, l'últim seré jo. No, esclar, és una feina, clar, però és una feina que quan una persona la deixa de fer i no transmet aquests coneixements a altres persones, doncs serà molt difícil de poder recuperar tota aquesta memòria, no?, ramadera històrica.